Anem per la segona del dia. Anem per la segona, ara ja ens n'anem cap a sèries espanyoles i continuem amb aquest personatge. Lo he sacado de internet, pero creo que sirve. Per donar-vos una pista, aquest actor és fill d'un periodista català. I aquí ho deixem. Lo he sacado de internet, pero creo que sirve. Lo he sacado de internet, pero creo que sirve. No. El primer fragment encara, però aquest no cola. Lo he sacado de internet, pero creo que sirve. Lo he sacado de internet, pero creo que sirve. S'hi acosta, però... Sí que està més, Montse, bona tarda. Hola, bona Des tarda. d'on ens truques? De l'Ametlla del Vallès. Estàs contenta avui? Com? Si estàs contenta? Sí! O sigui, ets molt alegre, dic, molt bé. Fa de bon sentir i ens contents, saps? Sí, home, clar que sí. Molt bé, perfecte. Ho saps, això? És el fill del Carles Francino. Però m'hauries de dir-ho tot. Busquem el personatge i la sèrie. El nom i la sèrie. I ell es Hospital diu? Central. I el personatge es diu? Ui. Ui! Com es diu, com es diu? L'he vist molt així de passada. Sé que era ell, però... L'he vist molt de passada. Què et diuen per darrere? Que tampoc no ho veu. És el meu fill que no ho veu. Necessites que t'il·lumini un rayo de sol, Montse. A veure si t'il·lumina un rayo de sol. El Rai. Sí, senyora, molt bé. Com ho has sabut? Com has sabut això, de no saber-ho? T'ha vingut al cap en seguida o què? Com ha anat? Ha sigut un flash d'aquells que a vegades tenim, no? Home, un flash, sí, un flash. És que he vist la Montse que ja ho tenia, pràcticament, Sí, Sí, com que no tinc sol. Aquí l'Ametlla està ben nu, al punt de ploure. Doncs ja ho tens fet, això, Montse. Gràcies per trucar-nos. Val, gràcies. Felicitats, que vagi bé. Adéu. Adéu. Però, a més, avui pels guanyadors tindreu un premi extraordinari, que són descomptes per anar a veure l'obra de teatre Utopia de Leo Bassi. Dijous a la Sala Villarroel. Leo Bassi torna a Barcelona, a la Sala Villarroel, i us ho podem enviar a veure Utopia amb un descompte per aquest espectacle.